A finals de febrer van començar les obres de l'Eix Cívic Central a Benicarló, que van des de la plaça Constitució fins al Museu de la Ciutat, el MUCBE, al mateix carrer de Sant Francesc. Al bell mig del passeig Ferreres Bretó ha comparegut l'alcaldessa Charo Miralles per donar molta tranquil·litat al món faller de Benicarló davant esta actuació de renovació que canviarà al complet la fisonomia del centre de la ciutat. Pues fer unes quantes aclaracions, no?, per a tranquil·litzar tota la població de Benicarló i també a totes les comissions falleres i a tots els que estos dies se dediquen pues, una mica a crear alarma social i a transmetre informacions que poden enturbiar, no?, pues, esta obra que tan necessària i tan important és per al nostre municipi. Junt en este projecte va també un pla de mobilitat de per a on passarà el tràfic, però sí que esta peatonalització era una de les obres més importants i emblemàtiques. Creiem que és necessari que per davant de l'Ajuntament i entre l'Ajuntament i la Iglesia no passen diàriament 7.000 cotxes diaris com estan passant. Que això sigui un espai per a que la gent pugui passejar, pugui comprar i que la gent que va per la acera no estigui pendent dels cotxes que passen. Està tot parlat, està tot planificat, està tot estudiat, pues, exceptuant, no?, eixe canvi, de possible canvi de la falla als cremats. Com he dit abans a la roda de premsa, la setmana que ve sí que farem ja una altra roda de premsa per anunciar tots els canvis de circulació, però sí que també, com he dit, no?, a partir d'este cap de setmana, en concret el divendres i el dilluns, pues, ja comencen a muntar-se tots els casals, com ha dit l'alcaldessa, no?, al seu lloc habitual.